Rodalies via 1, amb retard. Avant via 2, amb retard. Regional via 3, passatgers com sardines. Corredor Mediterrani, corre molt lent. Corredor Mediterrani, via Madrid. Passatgers del vol intercontinental, facin escala a Madrid. Passatger de qualsevol vol, cues de 2 hores, de 3 hores, de 5 hores. Caos, el seu vol ja ha marxat. I les inversions promeses també han marxat. Brum, brum, cordis al cinturó de seguretat. I prepari la cartera. Peatge de les fonts, 2,50. 57 euros. Barrera de Manresa, 7,72 euros. Peatge de Cubelles, 4 euros. Peatge de Martorell, 2,40 euros. Peatge Girona Sud, 7,25 euros. De Badajoz a Saragossa, 0 euros. Rescatar les radials de Madrid, 3.700 milions d'euros. Gràcies, Fomento. Gràcies i adeu. Adeu, Renfe. Adeu, Aena. Adeu, Peatges. Ha arribat al seu destí.